Ens trobem a la piscina de taurons de l'Aquàrium de Barcelona, on els seus cuidadors ens explicaran què mengen i com viuen. Els taurons mengen, a veure, el més variat possible. Evidentment no mengen carn ni mengen persones, mengen peixos, vale? Bàsicament mengen verat, i el que els agrada més, que és el que els donarem avui, que és tonyina. Després també mengen cefalòpodes. Cap. Tots els taurons perillosos per l'home estan fora de l'aigua. Eh? Som els humans, les armes, les guerres. Els taurons no mengen persones. Quan hi ha atacs és per error i mai un tauró s'ha menjat una persona sencera, perquè no els hi agradem. Hi ha una mitjana de 10 atacs mortals a l'any, molt menys de les persones que moren, per exemple, anualment per picadures d'abella, per caigudes de llamps, són molt més que els que moren per taurons. Passa que si és un tauró blanc, el primer atac és molt violent. Llavors s'acostuma a arrencar un braç, una mà, una cama, i la persona mor desangrada, però mai torna a menjar-se la persona. Els tauró toro no s'han reproduït mai en captivitat. Sí que s'ha agafat alguna femella prenyada que s'ha arribat a reproduir, però fer tot el cicle encara no ho hem aconseguit. El tauró blanc, de fet, no es pot tenir en captivitat, no? Sí que l'Aquari Monterrey ha tingut cries de tauró blanc durant un període mentre són petits, però a la que creixen, per sobre de 1,80 m, 2 metres, s'han d'alliberar perquè s'estressen dintre del tanc, comencen a picar en les parets i no hi ha més remei que alliberar-lo. Ara en l'oceanari tenim 9 taurons toro, en català seria solraig de sorra, el Carcharias taurus, i a la resta de l'aquari tenim fins a 7 espècies diferents de taurons. Puntes negres, puntes blanques, taurons dida, taurons lleopard, gats, gatbaires... Se calcula que com a molt poden viure uns 30 anys. El més savi, que és la xirca, deu estar a prop, sobre els 28. No ho sabem exactament, perquè són capturats a la natura, no són nascuts aquí, però per les mides que té i el seu comportament sabem que és un tauró molt vell. Aquest oceanari conté 4 milions de litres d'aigua i més de 5.000 organismes vius. Si teniu la titulació en submarinisme, podeu viure una experiència única nedant entre taurons en aquest immens tanc de l'aquàrium.